Bueno, ahir estava fent exercici, perquè faig gimnàs a casa, i quan vaig acabar vaig veure un tuit de Ràdio Banyoles que ens etiquetava a mi i l'Aniol. I vaig tenir curiositat perquè deia sí, són en Pol Butinyà i l'Aniol Puell que fan el programa no sé quan, i vaig tenir curiositat. Per tant, algú va preguntar per nosaltres. Algú va preguntar per nosaltres i vaig pensar, qui serà? Qui? No, perquè, no sé, qui podia ser? Vaig entrar i no m'esperava gens. Que fos una persona coneguda. Exacte. Sí. És banyolina. Va ser sorprenent. Exacte. Bueno, de fet, si ens seguiu a Millennial o Fem Tard, vam muntar un número, per això que podíeu saber qui és, ens van posar eufòrics. El tema és que la Clàudia Sedó, dramaturga i directora, ara no em vull equivocar, però diré això, i directora, com més títols li posi millor, i professora i més bona persona del món. I astronauta, si vols, també. Bueno, podem proposar-li, si vols ser astronauta, ella ens va preguntar per nosaltres, dient que, l'Aniol ens ho explicarà. Dient que ens havia escoltat i li havien fet riure. Saps? Em va agradar que digués que li havien fet riure, saps? No és, la veu d'aquesta gent em sembla interessant. M'han fet gràcia. No. Vale, les nostres veus tenen millora, però van fer riure algú. Ja d'entrada, jo i l'Aniol dubtem de si la penya ens escolta i a sobre dubtem de si fem riure a la gent. O sigui, era el dubte... Era tot allà, allà. I a més, d'una persona coneguda, que si no fa més gràcia. I que no sabia qui era. Bueno. Sí, a mi no em coneix. A mi sí, bueno, clar, llavors fa il·lusió que algú que no saps qui és et digui que guai, dius, era jo. Per tant, això és un missatge per ella, ara. Sí. Si ens continua escoltant, de fet va escoltar un programa que s'havia reposat, o sigui, vell, i si aquesta temporada ens escolta, exacte. I no sé, que ens ho faci saber. Exacte. I que, òbviament, la convidarem a la ràdio. No és una trampa, o sigui, si no ens arriba cap missatge dient que ens escoltes, Clàudia, no passa res, perquè lo normal és que no ens escoltin. Però ens pots tornar a fer una doble il·lusió si ens dius, us he escoltat. Ja no cal que sigui públicament per Twitter, ens pots enviar una carta o un colom, com vulguis, i ja està. I després la cosa va anar més enllà, perquè l'Aniol el va fer molt feliç. Bueno, vaig fer un tuit dient, contestant al tuit de Ràdio Banyoles, o el seu, no ho sé, dient, bueno, he fet riure la Clàudia Sedó, vosaltres què tal el dia? Saps? Això era un matí, i dic, ostres. I em va contestar dient, ho has tornat a fer, alguna cosa així. Vull dir, he fet 2 vegades al Clàudia Sedó. Ja està. Per tant, aquest programa te'l dediquem a tu, esperem que t'agradi, que comenci Fem Tard. Bona tarda a tothom i benvinguts a Fem Tard, el Late Night de Ràdio Banyoles amb Pol Butinyà i Aniol Puell. Com ha canviat la societat en mig any, Estem a punt d'arribar a vacances de Setmana Santa i... Bim! Patucassa, 2 mesos tancats a casa. Per primera vegada a la història, la gent que es quedava a casa era ben vista i començava l'era de TikTok i els otakus. Kamehameha! Gent comprant paper de vàter per 12 anys, astronautes ocupant supermercats... L'inici de la pandèmia va ser un espectacle en Kim Jong-un mig mort, en Trump a un búnquer atrapat, Anonymous tocant els pebrots els més poderosos... Tothom ja se n'ha oblidat d'això. Igual que de Tsunami Democràtic, us en recordeu? Semblava que ens menjàvem el món, Tots a l'aeroport, Spence, sit and talk, en Guardiola fent de líder de la revolució, el QR aquell de l'aplicació. Uf, quins temps. Encara teniu Telegram? Seguiu a Fem Tard o seguiu Anonymous Catalonia o això ja no existeix? Bueno, van ser uns bons dies sense mascareta aquells. Bé, nou curs, què tal, així semipresencial? És la primera vegada en la història que els estudiants ens queixem per no poder anar a classe. 2020 no deixa mai de sorprendre. Igual que les Olimpiades, que es faran l'any que ve, però es continuaran dient Olimpiades 2020. Per fotre els alumnes d'aquí 20 anys, sabeu? Imagineu-vos, examen de tercer d'ESO l'any 2040. El profe, quin any es van celebrar les Olimpiades 2020?
I en Josep Maria: l'any 2020, profe. Pim, malament, suspès, i l'any que ve com les Olimpiades, repeteix el nom del curs. Seguint amb el nou curs, després de 2 anys semblava que aquest any per fi començaria la universitat sense una manifestació. Però, pim, 28 de setembre, Quimet Torra, inhabilitat, i ja hi som. Tots a l'aeroport, Spain sit and talk, en Guardiola torna a ser el líder de la revolució. Com vols, que aquest cop és en Quim Torra, no en Puigdemont, ni el Jordis, XD. A més, això de l'aeroport, millor que aquest cop no, perquè allà mesuren la febre i després tots amb Covid. Per cert, me n'oblidava, la mort d'en Covid Brian. Deixem-ho estar. Una última cosa abans de donar pas al convidat d'avui. Al primer programa de la temporada vam entrevistar a l'Ester Guerrero i al cap d'uns dies va fer la seva marca personal als 800 metres baixant dels 2 minuts. Des d'aquí fem tard la volem felicitar. I ara sí, a l'últim programa vam acabar amb aquesta cançó. Ens veurem sovint, o serem antics. I avui tenim l'honor de tenir a Fem Tard el seu autor, una persona que sense ser de Banyoles és un banyolí més. Avui ens acompanya a Fem Tard en Pau Elbe. Vale, bones, Pau, què tal? Molt bé. Per començar una mica, en la foto del disc, que avui ens vens una mica a parlar, estàs cuinant alguna cosa, o almenys surt menjar. Què és una recepta de la iaia o què hi tens allà? De fet, això és una foto de quan vivia aquí a Banyoles, és de casa on vivia, i estic fent un arròs que ja es veu que sempre que pillo la càmera se me'n va a l'olla, i és un arròs que es veu d'una hora lluny que està passat, que ja m'he passat de llarg i està cubat. Així que sí, un arròs cubat ben mal fet. Te'l vas menjar aquest arròs o vas haver de fer un pla B? No, me'l vaig menjar i tant. Això de que... O sigui, això està cuinat a Banyoles, doncs? Sí. Vale, i a Banyoles tens una apreci especial, no? O sigui, a mi hi ha gent que em diu que... Bueno, ho vas dir tu en una cançó, que Banyoles té alguna cosa, no? Bueno, jo vaig venir a viure aquí quan vaig decidir que ho deixava tot, que tornava a començar, que la merda del món, la merda de la parella, la merda de la feina, la merda de tot. De tots els llocs que vaig triar, que podia triar, vaig triar Banyoles i vaig venir aquí a viure un parell d'anys i va ser brutal. I Banyoles és el màxim, i tant. Perquè tu, Pau, d'on ets? Jo sóc de Barcelona, per desgràcia, llavors, doncs mira. I et sents banyolí o no? No, jo crec que Banyoles per si sola s'encarrega de fer sentir els que no som de Banyoles que no ho serem mai. Però a la vegada ens ajuda ei, però et deixem estar aquí, no passa res, saps? Sí. Però no ets de Banyoles, saps? De fet, jo, vull dir, aquí a Banyoles, pel que sé jo, la gent t'estima moltíssim, almenys. Jo sé molta gent que t'escolta i que diu, joder, Pau Elbe ve aquí a Banyoles, saps? Estem orgullosos. Que guai. Jo per sempre aprofito qualsevol excusa que tinc per venir aquí dalt. Sí. Perfecte. La vida és ara, el nou disc. De què parla? Doncs, bueno, jo bàsicament, va ser una mica un percal. Jo, 3 dies abans del confinament, em vaig separar i hi ha molta gent que diu, ostres, pobre, no? I, bueno, pobre hauria sigut 3 dies després del confinament. 3 dies abans encara vaig poder marxar. La qüestió és que vaig venir a l'estudi, a dir, bueno, doncs me'n vaig a l'estudi, que tinc un sofallit, és un sòtano, que gràcia, i ja veuré on vaig, ja veuré què faig. De moment me'n vaig allà i veig què foto. I no vaig poder veure què fotia perquè ens van confinar i em vaig quedar 75 dies en el puto sòtano aquest. I al final el disco va d'això, el vaig gravar aquí, ja que estava en un estudi, doncs, bueno, almenys em vaig posar a gravar un disc. I una mica són totes les reflexions i les coses que van anar sortint d'estar aquí presoner, no? No sé com portes la filosofia, però les meditacions de Descartes, saps de què van? O en quin moment surten? Hosti, no soc gens controlador. En Pol és el filòsof, vull dir, estudia filosofia sempre que pot a la cola. No, Descartes, per fer les seves meditacions, diu, no sé què és la realitat,
i es tanca 6 setmanes i cada setmana fa una meditació i són les 6 meditacions que fa. Llavors, La vida és ara podrien ser les teves 6 meditacions. Bueno, n'hi ha unes quantes més, però... I tant, perfectament podrien ser-ho, perquè una mica és aquest punt de trobar-se amb si mateix i estar com això, 3 mesos sol i anar revisitant-se un mateix i anar veient, bueno, adonar-se de moltes coses, entre d'altres, doncs, que m'he adonat que soc molt més feliç del que em pensava, que m'he fet gran, en el bon sentit, diguéssim, i això ha sigut guai. I llavors totes les cançons van una mica d'això, d'anar tachant coses que m'havien molestat en el passat o que m'havien fet ser infeliç i anar-les com buidant i traient a fora, no? Perquè aquest disc ha sigut una mica fruit del confinament o també ja tenies una mica pensat començar-lo a fer? Jo la meva idea era posar-me a fer disc ara a la tardor, perquè clar, la gira encara estàvem de gira, es va cancel·lar a mitges la gira que estàvem fent de l'anterior, i no tenia massa idea de fer disco llavors, però bueno, ja que estava aquí tancat va ser com, bueno, doncs, és que no tinc res més a fotre, estic aquí tancat, doncs vinga, anem a fer un disc. I bueno, estaves fent una gira i ara en comences una altra, o sigui, ha anat directe, i hi ha algun canvi, algun canvi gros en el concert? Sí, perquè una de les coses que també vaig fer durant el confinament va ser mirar-me el projecte meu propi des de fora una mica i em vaig adonar que hi havia moltes coses que ja no quadraven gaire. De dir, hosti, així com els discos a poc han anat sent més optimistes o han anat seguint la meva evolució com a persona, musicalment m'havia quedat una mica estancat amb certs tics que venien de quan jo estava molt emprenyat o era molt èpic i molt dramàtic i se m'havien quedat. I llavors em va servir el confinament per adonar-me d'això i dir, hosti, aquest nou disco vull treure'm de sobre tots aquests tics, la èpica, el drama, tal. I un d'aquests tics era el rock, que tot sempre acabava amb bateries de rock, amb guitarres en distorsió i tal, i vaig dir, hosti, aquest disco fora. I llavors, en conseqüència, com que tinc la norma de que cada disco que trec monto una banda diferent i un format diferent, aprofitant que el disco anava sense rock i sense bateries de rock ni res, vaig dir, vale, aquest cop és el cop que traiem les bateries i la banda de rock de l'escenari i ho muntem alguna més electrònic, més tecnològic i una mica més diferent. I per tant això, aquest directe és una altra història. Jo porto tot uns loopers i porto unes caixes de ritmes, vaig tocant els ritmes en directe, els deixo gravats i allà a sobre toquem, i al meu costat hi ha el Darío, que no només toca el baix, sinó que també amb els peus fa anar teclats i dispara les llums, i és tot un tinglado bastant heavy. I de fet, per practicar-ho i acabar-ho de muntar, que anava una mica de curt, vam venir aquí a l'Auditori de l'Ateneu de Banyoles una setmana, fa 15 dies vam venir aquí a Banyoles, ens vam tancar una setmana, perquè ja et dic, qualsevol excusa és bona per venir a Banyoles, i vam estar polint el nou espectacle aquí, o sigui que també està fet una mica a Banyoles, això. Que guai. I toques cançons que no són d'aquest disc, en el directe? Sí, això sempre, perquè sempre tinc com la cosa de que els discos són un lloc on no faig cap concessió a la gent, els discos és on jo faig les coses que a mi em venen de gust i com jo em venen de gust, sense pensar en ningú més. I llavors el directe és tot el contrari. Soc molt conscient que el dia que toquem és el dia que ve la gent i que la gent s'ho vol passar bé i que per tant no puc anar d'artista de només toco el nou, sinó que també toquem una mica les antigues, les que la gent vol sentir, i llavors som una mica un mig de lo nou i mig de l'antic. I les antigues, com les toques sense la bateria i les guitarres de rock? Vull dir, les notes diferents? Aquest ha sigut Sí, aquest ha sigut el tema. També com que jo cada disco em monto una banda diferent, sempre hi ha com aquesta feina. Hòstia, amb aquesta nova formació hem de tocar les antigues, les reversionem i tal. I aquest cop ha sigut més tela, no? Perquè clar, sense bateria, llavors jo gravo els ritmes, algunes els hi hem donat la volta, els altres són més electròniques, els altres són més rockeres, però que jo els gravo les bateries rockeres i llavors toquem a sobre. Ha sigut divertit donar-los la volta d'aquesta manera. Va, Pau, tinc una amiga que és molt fan teva, que li vaig haver de dir que t'entrevistàvem i avui estava més nerviosa ella que jo, però que va venir, clar, ja fa uns dies perquè això sortirà més tard, a Vic, el primer concert crec que era, i es va enfadar una mica perquè no vas tocar 17-820, clar, ella és d'aquí a Banyoles. La tocaràs o vas canviant el directe i ara toques unes, ara toques unes altres? Clar, aquest és el problema, que quan ja portes tants discos, cada disco té 15 o 12 cançons, i aquest és el 7è disc, i els concerts et deixen tocar 1 hora i 20, 1 hora i quart, és com merda, no ho donen. Llavors sempre hem d'anar com triant, i llavors amb aquest nou format, així sense bateria i molt menys canyero,
vam triar certs temes. Llavors aquest de moment ha quedat fora, està al banquillo, però això no vol dir que no el toquem en algun dia, Vull dir que jo què sé, si venim a tocar Banyoles segur que el tocarem. Però de moment està al banquillo i em fa molta ràbia. N'hi ha molts que vull tocar i no hi quadren, no? Dius, hosti, que no podem tocar-los tots, no? Així que, bueno, anem veient. De moment no l'estem fent. Vale, i d'aquest disc tens una cançó que dius aquesta és la meva preferida, aquesta és la que tinc ganes sempre de tocar? Hosti, això és complicat, perquè a part va canviant. Hi ha setmanes que dius, hòstia, ara amb aquesta ja em cau bé, aquesta altra. Però clar, totes són filles meves, seria com fer triar una mare als seus fills. No? Qui t'agrada més? Hòstia, com, això no ho fàcil. Però sí que ara mateix, et puc dir ara, perquè la setmana que ve serà diferent, però ara estic... N'hi ha una que és com una espècie de bolero, que es diu Com trontollar pel riu, que li he agafat molt carinyo, perquè és una cançó molt senzilla i molt òbvia, però, hòstia, m'agrada molt la sensació que transmet i com la gent també l'està rebent. És un repàs d'una vida sencera, des de que neixes fins que mors. Tota la primera estrofa és les primeres coses i la segona és totes les últimes coses. I com que jo no em mullo, jo no opino, jo simplement et poso un mirall de lo que és la vida i tu sabràs si està emprenyat o està acumulant diners o està fent el que estàs fent és aprofitar-la o no, no? Jo no em volia mullar i donar una moraleja, sinó que jo simplement n'he posat un mirall allà i m'agrada molt com ha quedat. Sí. Vale, justament en aquesta cançó, i és de les que he escoltat més del nou disc, dius que primer va el primer porret i després el primer borreig. Sí. Per què? O sigui, normalment al revés, o com ho veus? No sé, a mi em va sobtar una mica. Bueno, sí, vaig dir, ostres, no sé, no va primer el primer borreig? Bueno, això va com va, tampoc no vaig fer la meva vida. Vaig anar fent com una cronologia i em feia gràcia que quan vas al primer concert, hòstia, ja que és el primer porro, com relacionar-ho una mica, no? Tampoc sé massa bé com va, però sí. No sé, cadascú ha tingut... T'escoltes a tu mateix? O què escolta Pau Vallvé? Hòstia, això és una cosa que queda molt malament de dir, però escolto molt poca música. I és una que sempre la gent diu, mentida. I és com, bueno, suposo que els que estem fent música tot el dia per feina, quan plegues és com, ja estic fins als ous de la música, no vull sentir res més, no em vull concentrar en aquest sentit mai més. Llavors el que soc és seriadicte, jo soc molt seriadicte, sempre miro sèries i és una cosa que el cine i les sèries m'apassiona, però música n'escolto molt poca i sempre soc el típic que m'acabo enterant de lo que mola pels col·legues friquis que tens que sempre remenen, però la veritat és que la música que escolto és com de fa molt temps, vull dir, la que escoltava quan realment escoltava música. La oreja de Van Gogh i aquestes coses? O... Dansa Codura. Això no. No, parlàvem de música. Uau. Però, per exemple, ara... És broma. Ja. Però, per exemple, ara entres a Spotify, no sé si tens Spotify, i quina és l'última cançó que has escoltat? Doncs mira, fem-ho, a veure. Aviam. Ràdio en directo, experimentos. A veure... Mira que s'obri. Joder, sí que triga, no? Mentrestant, podem mirar la meva, em sembla que tens Spotify obert. La meva i la de l'Aniol, així compartim una mica. Vale. La meva no sé si em pots buscar. Clar, jo és Pau Vallvé perquè estem al meu compte ara mateix. Clar. Però podia ser igualment, ahir vaig escoltar-te igualment. Pol... Mira, sí, Julia Jacklin. Julia Jacklin. Julia Jacklin, és una cantautora d'Austràlia que m'agrada molt, sí. Doncs mira, ja sabem què escoltes. I de sèries... Mira, un segon, perdona. Jo que escoltava, també Pau Vallvé. Pau Vallvé, Bunganvillies. Ara la meva preferida, bueno, si t'ho puc dir així. Que guai. No sé, va ser escoltar el disc. No sé si les primeres cançons tenen cert avantatge, perquè, o sigui, la gent ve d'escoltar res i de cop li entres amb tot, però no sé, a la primera i em va agradar un piló. No sé. Que guai. Bueno, aquesta també anava una mica de la separació i tenia ganes de fer una cançó una mica... l'exnovio de Schrödinger, saps aquest rotllo de que quan deixes de ser nòvio pots ser dues coses, o que no et vegis mai més o que siguis col·lega tota la vida, no? I era com, hòstia, ara que ho acabo de deixar i encara no sabem la resposta, anem a fer la cançó de què serem, això o això, no? Era una mica la idea. Que guai. I sèries, quines mires? Si no és un secret. Doncs mira, ara estic veient una que es diu I May Destroy You a HBO, que m'està agradant molt. La que m'ha encantat aquest any que he vist és Fleabag, de Prime. Aquesta em va agradar moltíssim.
I, hòstia, no ho sé, és que milions, però aquestes dues les recomano molt, sí. Vale? Jo no n'he vist cap de les dues, vull dir, ja me les apunto. I de cançons teves en alguna sèrie n'han sortit. Bueno, que jo sàpiga, Merlí, però en surt alguna altra? En alguna altra sèrie apareixes així de fons? Sí, va sortir a Polseres Vermelles, va sortir a Porca Misèria, una sèrie de fa molts anys. Bueno, ha anat sortint, sí, ho han anat traient per tot arreu. Bé, tu t'agrada sortir a les sèries? O... Sí, no, sempre fa il·lusió que et posin, i tant. I com a actor? O et quedes amb músic? Actor? Hòstia, jo actor segurament ho faria fatal, no, ni ho sé. Però no. Cadascú el seu. Val, i ara passem a un altre tema. Vas començar a escriure, o sigui, quan comences la teva carrera professional et poses a escriure poc abans o tu ja a classe, a institut, bueno, en els moments en què t'avorries a l'escola ja escrivies algunes lletres? Jo sóc músic, bàsicament, i és una cosa que sempre molta gent em diu, hòstia, les lletres que fas molen molt, i sempre penso, però què dius? Jo tinc la sensació que no sé escriure, que sóc com un impostor en aquest sentit. Però jo sóc músic i jo, clar, des de petit, jo feia música des dels 3 anys, i vaig anar al conservatori, després el típic, i als 10 anys vaig començar a tocar en bandes, i als 15 ja, doncs, vam treure el disc amb una banda que teníem, i va ser com molt així precoç, per entendre'ns, no? I llavors als 18 jo vaig començar a fer els meus discos, però clar, eren en anglès, en plan lletres de merda, però que ningú ho sap perquè és en anglès, no? I a poc doncs, vaig com ser més conscient de que el que sabia fer era música i no tant escriure. I llavors el 2006 vaig treure Estanislau Guardet, que era el primer que feia en català, i eren lletres com superfriquis i molt rocambolesques, i eren més un joc d'esgrima dialèctica que no poesia, diguéssim. I allà va ser com que em vaig reconciliar una mica amb el català i amb cantar en català el 2006, i a partir d'aquí sí que vaig començar a escriure. Però és una cosa que vaig fer molt més tard que la música, diguéssim, no? Així que, bàsicament, el que he escrit és el que hi ha en els meus 7 discos aquests. Poca cosa més. Però sí que escric com a jo, diguéssim, com a persona, les meves històries sí que ja fa temps. Però no és una cosa que jo fes a rotllo al col·le, una passió que fos escriure, sinó que més aviat era la música, no? Aquestes cançons que has dit en anglès als 18 anys, es poden trobar a algun lloc o no estan... Per sort no. Ni un àudio gravat quan eres jove que li vas passar a algú, res? No, jo els tinc, tots aquests discos, en tinc molts, discos, però els tinc jo, per sort, els tinc jo. Podries fer com en Bad Bunny, les que no salieron, i petar-ho ara. Tens moltes cançons que no hagin sortit en els... O sigui, a veure, és que ja veus que em costa una mica pensar el que dic. Ets molt estricte amb les teves cançons o tot el que et surt ho poses en els CDs? Ui, no, soc molt boig amb això. Jo cada disco acostumo a tenir unes 60-70 cançons fetes i n'acaben sortint 12 o 13. Això sempre. Jo és que no em poso a fer un disco. Jo tinc aquesta cosa que doncs ara potser quan pengi agafo una guitarra, em surt una idea, la gravo i la deixo allà, uns acords que m'han agradat, o m'hi entretinc i estic allà i faig una cançó acabada i la deixo. Després un dia estic a l'autobús i m'ha passat alguna cosa i escric alguna cosa, també ho deixo allà, tot ho vaig com deixant allà, no? I llavors quan em poso a fer disco, dic, hòstia, va, ja ha acabat la gira, tinc ganes de fer un disco nou, obro aquella carpeta i veig tot el que tinc, que és molt més que 70, o sigui, són com milions d'idees absurdes, i com que fa molt temps que les he deixat allà, me les puc mirar com amb distància, o sigui, puc ser com una mica el productor, no el creador, perquè quan tu fas una cançó, el dia que la fas et sembla boníssima. Oh, això és boníssim, estàs emocionat, no? Però deixar-te aquest temps de marge a mi em va bé, perquè llavors m'ho escolto al cap de 6 mesos o un any i dic, hòstia, això és una merda, no? O, hòstia, això mola molt. Llavors vas fent com selecció i amb aquesta preselecció que faig, sempre això, acostumen a haver 60-70 coses que dic, vale, això té gràcia. Vaig a veure què faig amb això, no? I tot això s'acaba convertint que potser en gravo unes 30 o unes 25 i d'aquestes 25 que gravo el disco n'acaben entrant això, 12-13. Per tant, sí, hi ha infinitat de cançons que estan allà mortes orbitant a planetes ja morts, així que sí, allà estan. Jo no sé què es pot arribar a aprendre d'Operació Triunfo, però hi va haver-hi una cosa que vaig trobar un bon consell i que jo faig cançons i faig bastant com tu, em ve algú al cap, ho apunto, gravo i així, i el consell aquest d'Operació Triunfo que el deia, no sé qui el deia que una cançó l'has de deixar apartada i si és bona
i tornes. En plan, hi tornes per ganes o perquè ja trobes a faltar. I si te n'oblides, si no te'n recordes ja, és que poder tan bona no era. Pues sí, segurament sí. I com et poses a escriure? Comences des de la guitarra sempre o utilitzes altres instruments? Depèn, hi ha vegades que et ve una melodia i la graves en plan tararejant-la, estàs pel carrer. A vegades tot parteix d'una lletra, és tot una lletra que ja li veus la rítmica i li veus la història, dius, hòstia, aquesta lletra parla d'això, això ha de ser un bolero, això ha de ser no sé què, i et va venint com una mica el rotllo, els acords que hi han de ser, i ho apuntes, a vegades és tot només paper i llapis, diguéssim, no hi ha instrument pel mig. I a vegades estàs tocant la guitarra, o estàs tocant el piano, o inclús estàs fent un ritme, tocant alguna cosa, i dius, hòstia, aquest ritme mola, això és la base d'un tema, i a partir d'aquí construeixes el tema. La gràcia és jugar, jo crec que no... O sigui, bueno, jo no sé com fa l'altra gent, però jo posar-me a dir, vale, ara vaig a escriure una cançó, és molt raro, és com molt forçat. Jo crec que la gràcia és que et surti d'una necessitat, no? O que estàs emprenyat, o que estàs content, o que estàs jugant, o que estàs il·lusionat, i et surt com intentar-ho treure de dintre, no? No posar-te a fer feina. Bueno, doncs, moltes gràcies. Aquí acabem amb aquestes ganes d'escriure. I, bueno, ens deixes amb una cançó que és Què va, què va. Podem dir, el primer programa vam acabar amb una cançó Pau Bellver, però sense ni saber ni que l'entrevistaríem el següent, i ara tornem a posar una cançó que ens ha dit ell. Sí, poder t'hauríem de pagar drets i coses així. No sé, aniria sent hora. Bueno, doncs aquesta, Què va, i no sé si ens vols explicar alguna cosa o que ens sorprengui la cançó per si sola. Bueno, aquesta cançó és una mica un resum del disc, perquè si el disc és com una mica un llistat, cada cançó tracta algun dels temes que jo me n'he donat durant el confinament, que m'havia com molestat i que jo l'he anat superant, que he anat com fent check de dir, vale, això també ho he superat, això també, tal, doncs aquesta cançó en si mateixa, totes les estrofes són com petits temes que a mi m'han anat com encallant i que els he pogut anar superant i anar superant i anar-los marcant, de dir, vale, fet, superat. I als estribillos doncs, diu això, no? Diu, bueno, això, que me n'adono que tot el que he fet a la meva vida ha sigut molt guai, que he tingut molta sort, però que ho he patit tot, que tot ho he fet com una mica com preocupat, no? Perquè tot sortís bé, perquè tot anés bé, sempre ho he estat com patint tot, i que si ara em deixessin tornar a començar ho fotria tot igual, perquè he tingut molta sort, però que potser ho faria disfrutant, no? I que potser no passa res si tot queda una mica pitjor i no estàs tan preocupat perquè tot vagi bé, perquè realment el guai de la vida és disfrutar-la, patir-la. Doncs moltes gràcies, Pau, us deixem amb aquesta cançó Què va, i esperem veure't aviat per aquí a Banyoles. Vinga, va, una abraçada. No tot el que brilla és or, ni tot el que diguin cert. Què va, no tot el que mor és dol, ni tot el que sona és bo. Què va, si ara em fessin tornar a tenir 18 anys, ho faria de nou, tot igual que abans, però ho faria disfrutant. Fan mal, ni tots els amics costat. Què va, no tot és o negre o blanc, ni tot és tan important. Què va, si ara em fessin tornar i
refer tots aquests anys. Ho faria de nou, exactament igual, però ho faria disfrutant. I fins aquí aquesta meravellosa cançó de Pau Vallvé, que no li he dit, perquè ja li he dit que m'agrada molt una cançó que ell ha dit. I no volia semblar molt fanboy, però la meva segona cançó preferida és aquesta. I, bueno, aquí, què va? I ara comencem la nostra secció, que de què va, Aniol, la nostra secció? No, és... De què va? Ho has entès o no? Pensava que deies... Està molt concentrat. Sí, no l'he entès, perdona. De què va la nostra... nostra... És de... Això o allò? Exacte. O sigui, tindrem ple preguntes i nosaltres tindrem, per exemple, Mar o Muntanya. 89 preguntes, quasi tants àudios com fan Pau Vallvé de les seves cançons, sí, sobre disc. Sí, podrien ser tot títols de cançons d'en Pau Vallvé. Sí, sobre això, allò. Mar o Muntanya, Nutella o Exacte. Nocilla. I, bueno, no sabem què passarà. Podeu jugar vosaltres des de casa Sí, i argumentem i ja les està. respostes, no? Clar. Vale. I ja està. I si algú té ganes de debatir-ho, pues, que ens ho digui per WhatsApp i poder un dia fem una secció i el convidem i que ens digui el per què. O poder no, La Clàudia Soda vindrà. Vale, primera pregunta. Cookies, clar, galetes o pastís. O sigui, no trobo que s'hagi de triar entre una cosa o l'altra, saps? Com mar o muntanya sí que veig la lògica, o mar o muntanya. Però galetes o pastís, però bueno, no sé. Ja, però s'ha de triar, a vegades. Jo galetes, o sigui, és que em menjo moltes més galetes. O sigui, canviaria més la meva vida si no mengés galetes. A veure, és que... Ja, però quan et diuen pastís i penses... Si és de 3 xocolates. Jo només sóc fan d'uns pastissos, que són els... No és perquè no és perquè m'hagin pagat, però bueno, que si sentiu això perquè també ens escolteu i em voleu regalar-ho a casa meu, me'l podeu portar, o també us poseu en contacte i... La penya sap com es posar-se en contacte amb nosaltres? No. Perquè anem dient això i poder... La Clàudia Soda ho ha aconseguit. Exacte. Bueno, crideu-nos l'atenció d'alguna manera i us venim a recollir pastissos per aquest anunci que ara us farem. El tema és que jo, si em dius galetes o pastissos... Tinc massa hype, per dir-ho ja. És que m'ho he muntat bé. Si em dius galetes o pastissos, tipus un pastís que fas tu a casa i tal, us podria dir galetes, perquè hi ha molt més i pot xocar i tal, amb la llet, i hi ha més fantasia. Què passa? Els pastissos de Can Pericos, jo viuria només d'això. Podríem venir a la ràdio, de fet. I portar-nos pastissos. Sí, perfecte. Ja està, per tant, jo pastissos, la veritat. Vale. Bueno, tenint en compte aquest fet. Típica. Gat o gos? Sí, que saps què passa? Jo, com em passa amb les persones, a vegades vull la seva companyia i a vegades m'agradaria no pensar-hi. Tipo, el bo d'una amiga és que quan vols la seva companyia està, però quan no t'interessa, viu la seva vida i no et molesta. Què passa? Un gat no hi és mai i un gos és un compromís i has d'estar per ell sempre. Sí. Jo m'agraden molt els dos, o sigui, no sóc allò, el gos és millor, no, m'agraden els dos, però un gos li agafaràs més carinyo segur, i mola no tenir carinyo. Però potser algun dia et ratlles i no està gens bé abandonar-lo i l'has de ser cuidant. Mola tenir. No sé, jo... Jo gos. Val. Estic per dir un no ho sé, però no es val dir no ho sé, així que me la jugaré, i poder diré que gos, però que sigui graciós, tipus d'aquests que es mouen i fan gràcia. Jo no entenc, la següent pregunta no entenc si hi ha diferència. O jocs d'ordinador o videojocs. No sé, és una mica... Deixem-ho amb jugar des de l'ordinador o jugar des de la Play. Va, des de la Play. Sí. 100% tens un mando... Sí. Tens un sofà. Tens un sofà. No sé, tens des de la Play.
Des de Play, Mira que hi ha molts Però jocs... igualment, els gamers juguen des de l'ordinador tots, Sí, perquè anava a dir, ara Perquè és més fàcil. estic reflexionant, perquè és un tema que aquest en sabem i el dominem. Jo a Minecraft he jugat a la Play i a l'ordinador, i m'agrada més de l'ordinador. Sí, 100%. Però després, jo què sé, és que... Un joc de carreres està molt millor des de la Play, a poder ser des de la Wii. I un shooter també està millor de la Play. Sí. Perquè apuntar amb el ratolí és com avorrit, no? Vull dir, fer-ho amb 2 mans i Clar. disparar... Hauríem de dir que depèn del joc, però jo em quedaré amb... Jo, videogames. PlayStation, sempre. Des de la Play. I et diré per què m'ha fet decantar, pues que Fortnite hi jugo amb mando de la Play a l'ordinador, quan hi haig de jugar des de l'ordinador. Així que, per ser coherent amb mi mateix, diré això. Pop music o rock music? És que... És difícil, Ara mateix, el que més he escoltat aquest 2020 és pop rock. Pop-rock. No, però pop rock és pop, Pop rock és pop. Vale. No, Pel Carolina Durante diries que Ja, poder jo no. el tiraria més a rock, tot i És ser més- pop-rock. Sí. Jolín, està complicat, És complicada aquesta, perquè, vull dir, és que és el que ha dit en Pau Vallvé avui. Però- És depèn del moment, també, una mica. Però jo haig de triar, que em quedaré amb rock. Sí? Perquè dins el pop-rock... Què poses dins de rock? De pop-rock o de rock en general? De rock en general. Doncs, no sé, ja saps. L'Axambusto... No, és broma. Sí, hi ha moltes no coses. sé, Rock català? Mira, Queen era el pop-rock de la seva època, però Guns N' Roses, The Cure... Aquestes coses, Jo és el que veig em fa això. tirar, Jo, perquè per mi això és rock. jo em tiro, com que ara hi ha un híbrid, em tiraré enrere i m'ho miraré des de fa uns anys quan encara no s'havia Val. barrejat. I si haig de triar-te entre, jo què sé, això, Per exemple, l'oreja de Van Gogh què és? és pop. Doncs jo estic a l'oreja de Van Gogh sempre. Vale, doncs jo a l'altra banda. Per tant, tu pop i jo rock. Vale. Stuff Animals? Canviem, no sé. Sí, no sé en anglès. Si algú... Bueno, jo la diré per si algú la vol fer a casa. Stuff Animals or Dolls? No sé. No m'importa, la veritat. Seguim. Dia o nit? Dia. Dia. També dia, 100%. I tant de bo poder fer festes de tajar-la a fondo de Al dia. No, és el millor, a la tarda. Començar a les 7 de la tarda i acabar a les 10 per anar a dormir. Bueno, o Sí. abans començar, no sé, però... Saps que comenci a fresquejar una mica? Aquesta sembla semblant, però no, matí o vespre. Vespre, 100%. Vespre. Però, vull dir, al matí m'agrada, però és que al vespre és com... Mm. El vespre és o estàs sopant amb els amics, perquè és l'hora de sopar, o estàs sopant amb la família, o has sopat amb la família i estàs al sofà abans d'anar a dormir, un moment abans d'anar a dormir, Jo... jugant a l'Among Us. Oh, yes. Jo vespre el veig... És més poètic. Saps? És més de pensar en tu mateix, els núvols que comencen a baixar i Però pensar... et diré més, al vespre poder és la escoltar millor... cançons monyes. No dic que sigui sempre la millor, però quan és la millor és... No. O sigui, al vespre, quan és bo, és el millor del dia, la millor part del dia, em refereixo. Però, bueno, jo ara no sé si estaràs d'acord amb això, que el vespre és més emocional, al vespre estàs emocional i al matí estàs racional. Regat I jo amb la això, vida. ho aprofito per escriure. Perquè al vespre escric molt, tipus, ja siguin cançons, monòlegs, escric a fondo, perquè em venen moltes idees, estic super emocionat, i després al matí m'ho miro super de racional, en plan, m'acabo d'aixecar, puc fer càlcul ràpid i tal, i em poso allà i dic, vale, això fora, això no mola, això sí, això no. I al vespre m'ho torno a mirar i vaig fent així, m'ho torno a mirar i dic, uah, això que he dit que mola, a més ho podria expressar encara amb més ànim, saps? I jugo amb aquest joc del vespre, és super emocional, al matí super racional. Val. No sé si estàs d'acord amb el concepte de... Sí. Tu a la nit et sents més sensible i al Sí. matí més de... com més sensible, robot, tant. més robot. Però et sents més sensible tant estar a tope com estar de baixona, saps què vull dir? Per exemple, jo, abans del migdia, no recordo haver plorat mai amb cap cançó. Abans, ostres, no ho sé. En canvi, a la nit, estirat al llit, escoltant música, anda que s'hi ha plorat. Sí. Anda que s'hi ha plorat. Bueno, i si és d'hivern... Sí, encara més.
Bueno, no sé, trien una. Sí, Comèdia o terror? Comèdia. Jo, o sigui, depèn de què parlem, eh? Ja, però Aniol, quan tu veus terror, s'acaba convertint en comèdia. Sí, és veritat, és veritat. Però em refereixo, per exemple, pel·lis, prefereixo mirar-ne de terror que de comèdia. Jo no, jo comèdia, tio. Però, o sigui, és que costa trobar una comèdia bona, no sé. Ja, jo tinc una llista, i de fet, us portava la crema de la crema a classe, quan era final de curs. Va, mirem pel·li, jo us portava la crema, us deia, aquesta, Borat, aquesta, Los Miller, saps? Aquestes són bones. Jo m'he menjat moltes pel·lis dolentes per acabar trobant les bones, Però és que et diré més. Hi ha més comèdies de terror. Hi ha més pel·lícules de terror que fan riure que comèdies que fan riure. Sí. Però si t'hi Vull dir, fixes... perquè una de terror fa por, però si estàs amb gent, tu pots passar molt bé. Però, a més, una comèdia o fa gràcia o és dolenta, Sí. saps? En canvi, una de terror Sempre t'espantarà alguna cosa. o fa terror, o sigui, o et fa por, i si no et fa por mai dius és dolenta, dius ha fet riure, saps? Sí, bueno, però també n'hi ha de dolentes, eh? No ho sé, no n'he vist. És que la veritat, sí. he vist una pel·li mitja de por. Tu, la que vam veure... Aquesta i No era gaire bona. i me'n vaig cansar molt ràpid. Però exacte, però no era dolenta, feia riure. Sí. Bueno, que també deu voler dir dolenta, no? Però la gaudeixes d'una altra manera. Vale. Flors o arbres, m'ha fet gràcia. No sé, és com me la suda. Ja. Sabeu que hi ha algú massa friki que ha arribat que ara està en plan flors o arbres, no, se'm parteix el cor. Però... Jo arbres. Vale. Frozen iogurt helado o... iogurt gelat o gelat? Ostres, Jo gelat. gelat. Sí? Vale, pues. Bueno, He dit tot, però poder no era tant, no? No, és que... no, al final és gelat, sempre serà gelat al final. Vale. Foc o gel? És com... Daenerys Targaryen o Jon Snow? Foc o gel? Gel, poder. Jo també. Perquè, o sigui... Tot i que de poder controlar, tipus, poder congelar a la penya o tirar foc, jo triaria tirar foc. Sí. Bueno, congelar-la Uah, pateix... també pot molar. Ja, no Saps? pensava És com només en en anar a Mario- fer mal, En però... Mario aquell, o la flor aquella... Sabeu la flor... Quan jugues a Mario, Bros? Ja, sí. No ho sé, gel, m'atreu més. Jo també. Una cosa, ara l'afegeixo jo aquesta. Que ara comencen a haver-hi els haters de la fred. Sortir de la cova. Fred o calor? Calor. Fred. Jo sóc fred, eh? Calor durant l'estiu. Bueno, o sigui, vull dir... Sí, calor durant Clar. l'estiu, fred durant l'hivern. No, però vull dir, com a temperatura ambient, calor. Però dutxar-me, em poso la dutxa a freda, fondo... És que jo em dutxo... No, doncs fem una cosa, estiu o hivern? Jo et diré estiu, No, però com... No, o sigui, l'estiu... Estàs de vacances, no em refereixo... O sigui, no, com a ja. estació. No, l'estiu. Jo hivern. És que, a més, cada any que arriba el setembre penso ai, està entrant la fred, oh, que guai. Però al novembre dic vale, per què segueix baixant la temperatura? No, ja em feia prou. és brutal. No! Però, o sigui, a mi No. m'agrada la sensació de tenir fred, de passar de tenir fred a no tenir-ne. Aquesta és la millor sensació del món. Ja, però... Ja sé, La sensació d'arribar a casa, treure't la roba, gelar-te, posar-te Però el pijama saps i per què dins et el passa llit això? i estar... Saps per què et passa això? Perquè ho estàs passant malament. Sí, però de cop ho A mi no em passes mola molt bé. Sí, però... No, vale. però, o sigui, passar-ho malament per després passar-ho bé i sabent que després t'ho passes bé. I la sensació de quan entres a casa amb les mans ben fredes i t'exploten, cremen massa... I que no pots parlar pel mòbil. Uah, això és una merda. I què et volia dir? Et volia dir alguna de fred i calent. Va, és igual, no importa. Ah, sí, em dutxo amb l'aigua a l'estiu supercalenta i a l'hivern superfreda. Per? Prova-ho. Quin Quan et problema dutxes, ho passes una mica malament. Però és el que... Una mica, diu. Clar, però és el que m'estàs dient tu, de sortir al carrer i entrar a casa, però amb la dutxa. t'entenc, és veritat. Quan surts... Saps allò que t'estàs a la dutxa a l'hivern ben calent i dius no vull sortir mai? I has de sortir. D'altra manera és diferent, vull sortir aquí. I quan surts, estàs tan bé. Sí, jo soc de... A vegades tinc ganes de dutxar-me amb aigua calenta i a vegades amb aigua freda. O sigui, no sé si... No m'he parat a pensar mai si és a l'estiu un i a l'hivern un altre, però... Bueno...
Jo faig, a més ho faig de cop. Si mentre estic a la uni, aigua freda. I a la que acabo el curs, aigua calenta fondo. O sigui, ara em dutxo amb aigua calenta, però a partir de dilluns passarà d'una banda a l'altra. Vale. Piercing? Poc interessant, però aquí està. Piercing o tatus. Jo, piercings... Però piercings que com a comenci a ser arracada o com a... Clar, no, dic piercings, però que comenci a ser un piercing a la cella. Ojo, O un piercing a l'ull. O sigui, hi ha gent que es fa... O sigui, tota la cella plena de piercings. Prefereixo fer-te un tatu a la cara. A mi m'agraden tatus abans que piercings. Però forats de les orelles abans que tatus. Clar, però després si fas un tatu a la cara... Va, no perquè m'agradin. Els tatus m'agraden molt, Què prefereixes? Un tatu a la cara o totes les celles plenes de piercings? Un tatu a la cara. De la Rei Misterio, no? No sé. Vull dir, hi ha tatus que són molt bonics. I no sé, tatu. Poder. Skate, així, aquesta m'agrada per tu, perquè t'agraden les dues coses. Skate o bici? No, m'agrada l'skate. Sí? La bici no sóc un... En plan, jo crec que la gent que prefereix bici abans que skate, bueno, o penya que no sap anar amb skate, que després per moure's utilitzaria bici, però, clar, jo en el meu cas utilitzo les dues coses per moure'm. Llavors, jo també. com a hobby, Des l'skate. d'aquest any per culpa teva. No tinc mai la bici com a hobby. Mai. Vale, No he tingut mai. ja. O sigui, a mi... No he dit mai, un moment, me'n vaig a passar una hora en bici, Ja, però sí però una hora sí. amb skate. Ja, però igualment, jo estic igual que tu, però igualment prefereixo la bici. Jo quan tinc pressa als llocs vaig en bici, sí, no haig d'enganyar ningú. Piscina o mar? Piscina. Sí, o sigui, jo... Piscina i estany, piscina. Jo, o piscina. sigui, tothom, tots els meus amics ho saben, a mi em fa por el mar. Però, o sigui, ho trobo el més lògic del món, O sigui, la gent diu, et fa por el mar? O sigui, aquí hi ha taurons, hi ha balenes, però tu estàs loc, hi ha mades o sé. Però, o sigui, em fa ràbia que diguin... Tu, Et fa por el mar veient matant, no? Uah, pues amb el meu germà... però és que em fa por normal, no? Aniol, amb el meu germà vam fer una locura. Vam anar amb una taula de windsurf sense vela i dos rems. Que és paddle surf. I dos rems. I vam dir, a veure com ens allunyem de la costa. Quan estàvem superlluny, a Sant Jaume, no sé si ets on és Sant Jaume, està una mica més en vall d'Empúries. O sigui, una mica més cap al nord d'Empúries. Vale. Ens estàvem endinsant al mar i de cop diem, sense anar al cap, i vam dir, tu, anem fins a aquell cap que sortia com un cap. Cap de creus. No era el cap de creus, no, perquè vam anar cap en vall. Era el de després de Riells. Sí. O sigui, vam fer Empúries, Platja d'Aro, Riells. Tot en paddle surf. Mare de I Déu. com vau tornar a peu? Quan vam arribar, el meu germà estava super marejat, es trobava molt malament, no podíem tornar, i els meus pares em van venir a buscar amb cotxe. Saps quants quilòmetres vaig fer remant aquell dia? Quants? 8. Déu-n'hi-do. Jo no 8 quilòmetres. Sí, 3 hores remant. Que tampoc no et distreus, vull dir, l'única distracció era el meu germà, era tot mar. És divertit, però, Bueno, al principi va ser Al guai principi i poder explicar-ho, o sigui, jo crec que bàsicament m'ho vaig passar malament per ara venir aquí a explicar-ho i que la gent digui, uah, tio, quin crac, quines aventures, quin jove. Però, no sé, en plan, no recomano a ningú. Hagués estat més guai anar i tornar a la platja i posar-nos drets, que també ho vam fer, saps? Però també haig de dir que va molar molt el moment en què estàvem al mig, superperduts, i vam dir, va, banyito. I banyar-te pensant, no sé què tinc aquí sota, no m'interessa, em tiro per explicar-ho i tornaré a pujar a dalt el més allà que pugui. Això està molt guai. Jo vull aclarar, o sigui, em fa por el mar, però jo em banyo al mar, no em quedo a la sorra. Clar. Aviam, 3 metres els fas. 3 metres, no més, però. O sigui, he de tocar terra i si pot ser veure el terra. Ja, això està interessant. I ja està, però ja em banyo, vull dir, si no em quedo a la sorra com un boig. Què fem? En fem una última? A veure, vale. Em veus alguna... Alaska o Hawaii? Quan vagi Hawaii. convidar-me els dos i després... Tinc una fantasia molt gran, tipo, sempre de petit era com, uah, Hawaii, uah, que guapo. I després et fas gran i dius, no n'hi ha per tant. Però després et poses a veure, en plan, jo què sé, dels 0 anys, si des del moment en què saps alguna cosa de la vida, fins que tens 12, 14 anys, dius, uah, Hawaii, que guai, massa guais, el somni de tothom. I després
dels 14 fins als, no sé, en el meu cas, fins als 17, era com, no n'hi ha per tant, és mar, platja, tal i qual. I ara últimament he vist fotos de, no Hawaii, però el concepte Hawaii, en plan Honolulu Sí. i aquestes, i és com, sí, És que en quin moment vaig renunciar a això? hi ha llocs molt guais. En quin moment vaig dir que no volia això? Aquelles cabanes que entren al mar i que és blau. Buah. Jo allà em banyaria tranquil·lament. Jo ara hi aniria. O I sigui, allà, veig un tauró? jo aniria uns dies. Però a una illa, saps? Aquelles illes que jo sí, pugui amb 5 minuts travessar l'illa, anar i tornar, I i que que, no hi hagi estigui ningú- jo sol i una cabana i jo Ningú sol. més. I ja està. I que després, quan me'n cansi, truqui un barco, em ve a buscar i em porta a casa. Va, tinc una última, vale? Que és així, per acabar, guai. Llibertat o esperança? És difícil, perquè esperança, sí, esperança jo crec que està més guai. Diu, hòstia, sempre tindré esperança. Soc una merda, però tinc esperança de no ser-ho. Ves un acudit ràpid. Però després pot ser una merda, però ser lliure. Què vol, ser una merda i ser lliure o ser una merda amb esperança? I poder ser una pedra en vez d'una merda. Però l'esperança no és esperança ser lliure. És que, clar, ser lliure què vol dir? És molt complicat per un motiu, eh? Sí, Esperança és esperar alguna cosa que vols. Ser lliure, depèn. Si vol dir no ser un esclau, Però és una ser cosa, lliure- però si ser lliure vol dir ser lliure de fer el que vulguis, No. fins i tot anar en contra de les lleis de la física. Això és ser lliure, eh? Sí, però ser lliure jo ho refereixo, per exemple, a no dependre d'un sou, per exemple, saps? Per viure. O sigui, no dependre de res per Vale. viure, però seguir vivint en societat, entenc jo, eh? Mhm. O sigui, és una cosa impossible, saps què vull dir? Clar, no ho sé. No ho sé. No depèn de... Si vull vaig a treballar, si vull no. Si vull cobro, si vull no. Si vull... Clar. Poder... No ho sé. Jolín, que lleig. Jo crec que esperança, però igualment me quedo. No ho sé, perquè, mira, et diré... He dit que no es podia dir no sé i acabaré triant llibertat, vale? Però l'esperança és esperar una cosa. És algo que encara no tens. I La que llibertat... poder no passi, i que poder no Exacte, la llibertat és algo que ja tens. Ja, però Però- l'esperança et fa lluitar per allò que no Però tens. l'esperança és això. L'esperança et fa creure que hi haurà algo millor i et fa seguir vivint. Estàs visquent per una cosa que no saps si arribarà, que en el fons no sé si això realment et pot portar a ser feliç. Perquè mai arribarà allò que esperes, perquè és esperança a. I la llibertat, en canvi, és com, ja ho tens. No sé si tens gaires ganes de seguir visquent, de seguir lluitant, perquè ja no tens cap paper a la vida. Però tot i així et trio llibertat perquè és algo que hi és i que actues i que estàs allà. I l'esperança no em mola el fet aquest de no sé si serà, està esperant, no ho sé. Per tant, llibertat. Vale, així acabem amb Sí. aquestes xerrades filosòfiques. Hem fet filosofia. Has fet filosofia aquí, eh? Sí, gratis. Sí. Sense fer una carrera. I... Fem tard proporciona. Lol, jo estic pagant per res, tio. Vale, i tenia una cançó preparada, l'he canviat, Per què? perquè he parlat molt avui de l'Oreja de Van Gogh. Oh, yes. És que he escoltat bastant l'Oreja de Van Gogh per culpa d'un amic meu, que sé que no s'escoltarà el programa, però si li dic que he posat l'Oreja de Van Gogh potser se l'escoltarà, per això poso aquesta cançó, que es diu La Playa, i amb aquesta cançó Laia, i et fa por, no? Ho has tancat tot, eh? El mar? Sí, el mar. Però la playa I m'agrada. l'Oreja de La Van platja Gogh. m'agrada, el mar... Bé, també m'agrada, però em fa... Però fa por. Doncs amb Ok. aquesta cançó fem tard d'avui. Ens veiem d'aquí 2 setmanes amb més entrevistes, més filosofia i més riures. O no? No sé si aún me recuerdas
Voy a capturar nuestra historia en tan solo un segundo. Un día verás que este loco de poco se olvida. Mucho que pasen los años de largo en su vida. Playa de mi vida, te hice una promesa, volverte a ver así, más de 50 veranos. Hace hoy que no nos vemos, ni tú, ni el mar, ni el cielo, ni quien me trajo a ti. Si pudiera volver a nacer, te vería cada día amanecer, sonriendo como cada vez, como aquella vez. Te voy a escribir la canción más bonita del mundo. Voy a capturar nuestra historia en tan solo un segundo. Un día verás que este loco de poco se olvida. Por mucho que pasen los años de largo en su vida. Y te voy a escribir la canción más bonita del mundo. Y voy a capturar nuestra historia en tan solo un segundo. Y un día verás que este loco de poco se olvida. Por mucho que pasen los años, por mucho que pasen los años de largo en tu vida.